Hola companys i companyes, com esteu? Vull contar-vos una coseta ràpida que crec que ens pot interessar a tot el professorat de l'Almasaf. Vaig intentar fer-ho ràpidament, Mireu, és un disseny de Canva, no? En Canva, moltes vegades, si li donem a compartir, i ara anem a l'apartat de... Diguem que en la part de compartir, pots compartir-ho amb un altre profe, però moltes vegades, si ho edita, et trastoca el teu disseny. I clar, això no ens convé. Hi ha un enllaç que pots aconseguir que és de la següent manera. En compartir, vaig a tornar-ho a fer. En la cita del compartir, si anem a más i li donem a, molt important, enlace de la plantilla, d'acord? I el copiem, què passarà? Que si li enviem aquest enllaç, vaig a ficar el botó dret pegar, si li enviem aquest enllaç molt llarg a una persona, el que aconseguirà serà que la nostra feina, tot el nostre disseny de tota la presentació és igual, no importa lo gran que sigui ni res, no importa lo gran que siga ni res, tindrà accés a aquesta persona a utilitzar plantilla. I què implica això? Que aquesta persona, donant-li a utilitzar plantilla, podrà modificar això sense perill que se li modifique a la persona original que t'ha enviat l'enllaç. És a dir, que pot fer el que li doni la gana, que a tu no et va molestar el teu disseny. I això s'aconsegueix, recordeu, amb compartir, más, baix de tot, i enlace de la plantilla i copiar. És un signe, és una coseta molt ràpida de fer, que realment ens pot ajudar a col·laborar entre el professorat i que el nostre treball li servisca a moltes més persones i, per tant, que l'impacte a l'aula siga per a molts més alumnes que ho rebran i se n'aprofitaran del nostre treball i que hoy por ti i mañana por mi. Avui jo faig això per una altra persona i un altre dia ho faran per mi. Vinga, espero que vos agradi molt això de crear un enllaç a una plantilla de Canva. Una abraçada molt forta i que vagi molt bé.